El Mundo Deportivo presenta Sempre Koeman. Ronald Koeman, a qui veiem dins del bressol, va néixer a Zaandam, Holanda, el 21 de març de 1963. El seu germà gran Erwin i el seu pare Martin el van introduir en el món del futbol. Quan només tenia 5 anys, Ronald va començar en el Helmand, un equip de barri de Groningen. Van ser les primeres passes. Martin Koeman havia jugat més de 500 partits amb el Groningen i va voler que els seus fills, Erwin i Ronald, seguissin el seu camí. Tots dos tenien un joc diferent i això va fer que els seus seguidors es decantessin per un o altre. El Groningen va fitxar Erwin, però el seu pare Martin va condicionar el fitxatge a l'arribada de Ronald. Observin qui porta la pilota, Johan Cruyff, i qui li pren, Ronald Koeman. Tots dos van arribar a jugar cara a cara en la temporada 81-82 en la Lliga holandesa. Era un partit entre el Groningen i l'Ajax, i aquesta jugada iniciada per Ronald va acabar en penal. Amb tan sols 17 anys, Koeman debutava a primera divisió amb el Groningen, on ràpidament es convertiria en una peça cabdal de l'equip. I després de 4 temporades, era una autèntica realitat. Un dels jugadors més cobejats del futbol holandès. Amb 21 anys, Koeman complia un dels seus somnis, fitxar per l'Ajax. D'aquesta manera podia vestir la mateixa samarreta del seu ídol d'infantesa, Johan Neeskens. Al costat de grans altres talents com Marco van Basten o Van den Burg, Koeman destacava pels seus gols en el tricampió d'Europa. Però la forta pressió a la que el va sotmetre des de la banqueta Johan Cruyff obligaria Koeman a acceptar el traspàs al PSV Eindhoven per 1,5 milions de florins. En l'equip de la multinacional Philips, al costat també d'altres grans estrelles com Gullit, Lerby o Gerets, Ronald Koeman es consagraria. El seu mortífer xut el converteix en una de les figures més cotitzades. El PSV és una màquina de guanyar títols, conquerint un total de 3 lligues consecutives. Koeman s'entén meravellosament amb Gullit, però sense el concurs del tulipà negre, el PSV és capaç també de guanyar la Copa d'Europa, transformant Ronald Koeman un dels llançaments de la tanda de penals en la final contra el Benfica. La Copa d'Europa era el seu primer gran èxit internacional. Koeman ja era un líder tant dins com fora del camp. Després de la Copa d'Europa arribaria l'Eurocopa en aquell mateix any 1988. Guanyaria Holanda el títol imposant-se en la final davant de la Unió Soviètica amb aquest extraordinari gol de Marco van Basten. Holanda tornava a ser la taronja mecànica. Ronald Koeman s'havia convertit en el millor lliure europeu. L'aficionat blaugrana ho va poder comprovar en el trofeu Joan Gamper d'aquell any. Era una peça cobejada per Johan Cruyff per construir el Barça campió. I per fi, la directiva barcelonista podia aconseguir el seu fitxatge en plena campanya electoral del 89. El Barça havia fitxat un guanyador. A l'hora de recomanar el seu fitxatge, Johan Cruyff va tenir clar que necessitava un director dins del terreny de joc. I aquest no era altre que Ronald Koeman, gràcies a la seva gran visió en el desplaçament llarg de pilota. Les diagonals de Koeman, a més de 40 metres, són el preludi del gol. I és que pocs jugadors poden enviar la pilota d'un costat a l'altre del camp amb tant de perill. Aquest gol, en tan sols 3 tocs de pilota fabricat per Koeman i Txiki Begiristain contra el Logroñés, és un dels més recordats del Dream Team. Segurament, Koeman s'ha convertit en el compàs del millor Barça de la història.
A la facilitat innata pel desplaçament de pilota, Koeman s'ha d'afegir la seva extraordinària potència de xut, que ja havia exhibit a Holanda i que ha acreditat també amb escreix al Barcelona. Qualsevol pilota morta a la frontal de l'àrea permet a l'holandès fabricar un gol com aquest davant de l'Atlètic de Bilbao. O també com aquesta canonada rasa contra el València. Koeman sempre té preparada la pólvora del seu canó. Koeman traspassa la barrera defensiva del Sevilla i amb un cop sec de cintura supera la sortida desesperada d'un Zoué. I a vegades cal aprofitar el propi rebot a la tanca per marcar el gol. Els dos millors gols de jugada de Koeman vestint la samarreta blaugrana els ha fet en competició europea. Aquest corresponia a la Recopa contra el Trabzonspor, en què trenca el fora de joc amb una autopassada i acaba enviant al fons de la porteria amb un toc de sobrebot magistral. I l'altre que serà difícil d'oblidar va ser a la Lliga de Campions contra el Porto, en què una gardela de Koeman doblegaria les mans de Vítor Bahia. Des de més de 35 metres, l'holandès faria arribar la pilota al fons de la porteria portuguesa. Alcántara, Kubala, Neskens. El Barça ha tingut al llarg de la seva quasi centenària història grans xutadors de penal, però segurament cap hagi estat tan infal·lible com Ronald Koeman. Durant les seves 6 temporades de barcelonista, l'holandès ha convertit en gol més de 50 llançaments de penal, amb un altíssim nivell d'eficàcia. El percentatge d'encert de l'holandès arriba fins al 90%, tota una garantia. Des del punt fatídic, Koeman ha fet tremolar porteries i pentinar porters. El primer en aturar-li un penal a la Lliga Espanyola va ser el mallorquinista Esaki Badú, una excepció que confirma la regla. Koeman més penal és igual a gol, i els porters ho saben, que proven sort llançant-se abans de temps per si la providència els acompanya. Si en una faceta del joc Ronald Koeman ha fet història, aquesta és en la dels llançaments de falta. Qualsevol pilota plantada per l'holandès al llindar de l'àrea significa perill. El canó de Koeman marca diferències, perquè és un d'aquells casos únics en què es combinen a la vegada la potència i la col·locació. Els seus xuts són imprevisibles, perquè tant poden entrar pel mateix escaire superant la tanca com pel costat del porter. L'holandès confessa que el seu secret es basa a buscar punts de referència darrere de la mateixa porteria per ajustar al màxim el seu llançament. I és clar que on Koeman posa l'ull, per allà entra la pilota.
Domina de tal manera la tècnica del llançament que és capaç de repetir un mateix xut davant d'un mateix equip, en aquest cas el Real Madrid, amb 2 anys de diferència. Les seves gardeles han marcat una època. Han batut autèntics rècords de velocitat. Es calcula que fins i tot ha fet viatjar la pilota a més de 120 km/h. Ronald Koeman, el canó del gol. I és que quan es prepara per llançar una falta, el Camp Nou ja pica de mans. També els porters europeus han pogut comprovar com les gasta Koeman en els llançaments de falta. I és que a vegades no fa falta ni que el porter s'esforci. Perquè faci el que faci, la pilota acabarà entrant a la porteria. A pilota parada és quan Ronald Koeman és més perillós. En aquests 6 anys del blaugrana ha demostrat que sap combinar potència, col·locació i precisió en els xuts de falta. La manera tan especial que té Ronald de llançar les faltes ha estat objecte d'un estudi que revela unes dades curioses que permeten entendre més bé la perfecció del llançament de falta de Koeman. En referència als moviments del cos, cal fixar-se que Ronald Koeman fa només unes 3 úniques passes d'aproximació, 2 lleugerament inferiors al metre de llargada i una tercera que dobla les anteriors i que li permet acostar la cama esquerra a la pilota abans que la dreta faci la seva feina. Un altre valor interessant és la velocitat del peu dret, que puja dels 31 als 77 km/h i que redueix als 53 tot just després del xut. Aquest impuls afegit a la pròpia velocitat del cos dona una força resultant de l'impacte quantificada en 590 quilos. Això es tradueix en gols com el de fa 3 anys al Madrid al Camp Nou. L'estudi analitza també la velocitat de la pilota que surt del peu a 112 km/h, passa per damunt de la barrera a 95 i sota els pals a uns 70 per hora. El xut de falta objecte de l'estudi durava exactament 88 centèsimes de segon i recorria
20,62 metres abans d'entrar a la porteria. Un valor destacat és també l'alçada de la pilota, que arriba al 1,90 m en el punt més alt i baixa a 1,60 quan traspassa la línia de gol. Si amb un company Ronald Koeman ha format una societat de gran rendibilitat amb blaugrana, aquest ha estat José Mari Vaquero, que ha sabut aprofitar com a pocs les assistències de l'holandès. Koeman-Vaquero, una parella que s'ha entès a la perfecció, gràcies a les passades d'un i a les rematades de l'altre. José Mari sempre ha estat atent a qualsevol rebot després d'un xut de Ronald. Però si un gol ha mitificat aquesta societat, aquest és el que va marcar Vaquero a Kaiserslautern a passada de Koeman. Un gol a la desesperada. Com desesperadament inútil acabaria sent aquest marcat fa poc a París, perquè no evitaria l'eliminació del Barça a la Lliga de Campions. Wembley, minut 111 d'una final inolvidable. Yo me recuerdo un día antes de final que yo estaba con Risto, después del entrenamiento allí en el campo, chutando. Yo un paso a Risto, Risto para y yo chutar, y él pasa a mí, yo para, él chuta. Pero no estaba Vaquero. Por suerte o por circunstancias, que Vaquero estaba también al lado, y claro, el Barrera tiene que estar a 9 metros, pero al final el Barrera está a 7,5 más o menos. Y que pasan muchas cosas, que estás nervioso, quieres marcar, y que no estás muy frío para pensar, bueno, tengo que hacer esto, hacer esto. Y bueno, y al final hemos dicho, bueno, Risto pasa, Vaquero para y yo chuto. Y claro que puedes entrenar muchas cosas, pero a veces las cosas que tú no has entrenado salen mejor que todos los estudios de hacer cosas. Koeman, de falta havia de ser, marca el gol que el fa entrar per sempre a la història del Barça. Un gol que fa realitat la copa més desitjada, la Copa d'Europa. La segona conquerida per Koeman en la seva carrera. Ronald és aclamat a la plaça de Sant Jaume. És tota una llegenda per la gent blaugrana. Sobre todo para vosotros. Sois el mejor. Gracias. En aquesta casa, al barceloní barri de Pedralbes, viuen els Koeman. La seva filla gran, Debbie, parla perfectament el català. Oi, Debbie? Sí, m'agrada parlar molt bé el català. I en Tim, el petit, va néixer a Barcelona i a més serà un extraordinari futbolista. I a més, el maig que ve naixerà el tercer membre d'aquesta família, el tercer fill dels Koeman. El seu adeu de Barcelona serà un adeu amb enyorança. És 1:15 del matí i la petita Debbie ha mobilitzat tothom. Fins i tot Tim s'ha despertat d'hora per anar a despedir la seva germana. Però això sí, mai es separa de la pilota.
Devi, per primera vegada des que els Koeman són a Catalunya, se'n va de colònies amb tota la classe. Ronald comprova que no es descuidi res i Bertina es mostra nerviosa per ser la primera vegada que Devi estarà 3 dies fora de casa. No són cromos de jugadors de futbol, però l'arribada del matrimoni Koeman ha revolucionat el pati del col·legi. Mentre Ronald no para de signar autògrafs, Bertina comenta amb les altres mares els preparatius del viatge. Devi ja ha marxat a jugar amb les amigues i Tim s'ha buscat un racó on jugar a pilota. Devi somriu i busca un lloc de privilegi dins l'autocar, mentre Ronald no deixa de gravar. L'adeu emotiu de la petita Koeman i l'autocar rumb cap al Solsonès, on durant 3 dies la classe de Devi conviurà en una masia típica catalana. Els Koeman s'han integrat com pocs a la vida de Catalunya i els ha estat difícil dir adeu. Moeten we daar nu heen?